aquest acte al Centre Cívic de l'Estació. Moltes gràcies per ser aquí aquesta nit, sobretot els que heu vingut puntuals. Us demanem disculpes per aquest retard, que s'ha fet pel temps. Nosaltres avui intentarem donar resposta a una pregunta que és molt complexa i també molt senzilla, que és: i després de l'11 de setembre què? Em presentaré, jo soc Maria Coral, soc coordinadora comarcal de Solidaritat Catalana pel Baix Penedès, soc candidata número 3 a la llista de Tarragona. Us parlarem també d'Albert Pereira, que està allà al final de la taula, que és el nostre cap de llista. Ell és advocat de professió, ha estat alcalde del seu poble, de la Secuita, i també ha estat director general d'administració local entre el 2003 i el 2006. Això fa que és un gran coneixedor del territori i sobretot és una persona molt sensible a la nostra reivindicació del Penedès, a la nostra reivindicació per la vegueria. Després parlarà Muriel Bertran. Ell és economista de professió, professor d'Economia de la Universitat de Barcelona. Ell ha estat diputat en l'última legislatura al Parlament de Catalunya, és secretari general de Solidaritat Catalana per la Independència i actualment candidat número 2 a la llista per Barcelona. Començarem intentant donar... Començarem intentant donar resposta a aquesta pregunta: i després de l'11 de setembre, què? Mireu, el 1975, un psicòleg americà, que es deia Seligman, va fer un experiment amb gossos. Va agafar dues gàbies i va posar un gos a cada una de les dues gàbies. I llavors els hi aplicava una descàrrega elèctrica, una mica desagradable. En un dels gossos hi tenia una palanca. I aquesta palanca li permetia inhibir aquest estimón d'electricitat. L'altre gos no la tenia. L'altre gos aguantava l'electricitat i ja està, senzillament això. Quan els gossos ja havien fet aquest procés, els va canviar les gàbies. I va posar dues gàbies diferents. Eren dues gàbies que tenien dos habitatges cadascuna, amb una separació petitona, una tanca petita que era molt fàcil de saltar. I llavors el que va fer és que va tornar a aplicar l'estímul elèctric. El gos que anteriorment havia tingut una palanca, de seguida va saltar a l'altre habitatge, va trobar la resposta de seguida i va fugir de l'estímul. El gos que no havia tingut la palanca es va quedar allà quietet, aguantant l'estímul com va poder. És a dir, aquell gos que no tenia palanca havia après que era indefens. I aquesta mateixa indefensió, que és així com es diu el model que després aquest senyor Seligman va desenvolupar, que es diu indefensió apresa, aquest que havia après que no podia defensar-se, doncs no va trobar la solució, que era fugir d'aquella tanca que era realment molt fàcil. La tenia davant dels seus ulls i no la veia. Jo crec francament que els catalans abans de l'11 de setembre ens passava això i que després de l'11 de setembre alguna cosa va canviar a Catalunya. I va canviar, i estic segura que la majoria de tots els que som aquí érem a la manifestació. I nosaltres estàvem allà i ja ho sabíem, que hi havia molta gent, això ja ens ho esperàvem, no? Però és que la noia, és que venia molta gent. És que venia gent de tot arreu, és que venien autocars de tot arreu. I nosaltres no sabíem quants érem, però sabíem que érem molts, I teníem aquella lluentor als ulls de dir: ostres, ara sí que hem trobat la palanca, ara sí que hem trobat la força que som, la força que tenim com a poble. Realment això va marcar un abans i un després importantíssim. Crec jo que això ha fet que no hi ha volta de full a Catalunya. Després de l'11 què? Doncs això, hem trobat la palanca i sabem que com a poble tenim una força imparable. I ara ho sabem, que abans també la teníem. Però després de l'11 de setembre va passar una altra cosa, que és el 12 d'octubre. Us en recordeu quan ens deien de la Catalunya real? Aquella Catalunya que... El que volien dir amb allò de la Catalunya real era que hi havia una Catalunya d'origen espanyol que el dia que Catalunya, els catalans, ens donéssim un cop de puny a la taula i volguéssim tirar cap a una reivindicació nacional, aquests serien cridats a files des d'Espanya i sortia un exèrcit de no se sap a on que era la Catalunya real. Nosaltres érem, no sé com dir-ho, doncs, residuals, no? I ells eren la Catalunya real, no? El 12 d'octubre, la Catalunya real aquesta va sortir, va ser cridada a files, i van ocupar la plaça Catalunya
Doncs amb 3.000 o amb 5.000 persones? És a dir, aquí s'ha vist la força real i aquí s'ha vist que la Catalunya real és la Catalunya que vol la independència i que hi ha 1.500.000 de persones que volen la independència contra 3 o 4.000 persones que són els que van respondre a la crida d'Espanya. No? I això és determinant i és una cosa que és molt important. Una altra cosa que ha passat després de l'11 de setembre és que hem estat convocats a unes eleccions. Són unes eleccions anticipades que ens ha convocat el govern de Convergència i Unió. I són unes eleccions que després de l'11 de setembre no poden ser d'una altra manera que plebiscitàries. No poden ser d'una altra manera. I són unes eleccions de o sí o no. O caixa o faixa. O independència o dependència. I realment és il·lícit, és indigne i no és ètic per part de ningú utilitzar ni la por ni la indeterminació perquè això crea indefensió. I nosaltres ja sabem que nosaltres tenim palanca que ja no som indefensos. Per tant, els partits polítics estan obligats a recollir aquest clam de la ciutadania i portar el país o cap a la independència o cap a la dependència. Però aquí mitges tintes no s'hi valen. I jo aquí us volia explicar un acudit. Això és un que es mora i se'n va picar Sant Pere. I li diu, escolta'm, que m'he mort, no hi ha ja, diu, però què faig amb tu? Perquè jo a tu no et tinc classificat de cap manera. Diu, home, però escolta'm, que m'he mort, eh? I diu, ja. Bueno, saps què? Que tenen el dret de decidir. Podràs anar al cel o podràs anar a l'infern? Llavors ell se'n va veure al cel i veu allà, escolta, una cosa divina, eh? Un benestar celestial al cel. Però diu, saps què? Que vaig veure l'infern, a veure què s'hi vol. I arriba a l'infern i veu tot uns serralls allà amb les claus posades, saps? Allò disposat, eh? I tota una festa, una festassa, un tiberi, una gent guapa i tal, no? I diu, un dia, se'n va parlar amb Sant Pere i diu, saps què? Que mira, ja m'hauria si encara ho podria suportar jo, eh? Saps què? Com quedaria l'infern. Molt bé, doncs vine demà. L'endemà, torna a l'infern i allò és l'infern, eh? Allò és l'infern. Tot contaminat, brut, una taxa de tot disparada, una cosina de risc que ja li us aplico. I diu, escolta'm tu, que això no és el que vam quedar, eh? Diu, ai, coi, tu, perdona, és que hi era campanya electoral. Com us heu sentit després de votar altres partits? Us heu sentit confosos quan heu vist la trajectòria d'aquest partit com anava? Us heu sentit enganyats, fins i tot traïts, de vegades? Jo us puc dir com ens sentim la gent de Baix Penedès que ha votat Solidaritat Catalana per la Independència. Ens sentim molts d'enveja. Tenim molta enveja de Barcelona, de Girona, tenim molta enveja d'Altafulla i de Cuber, no sé si m'oblido moltes poblacions, on tenim regidors i on tenim diputats. Perquè sabem la feina que s'ha fet, perquè som conscients de tota la feina que s'ha fet i per tant tenim molta enveja. Avui, no sé, un company em deia, és que sempre m'he avergonyit de qui havia votat, però quan he votat Solidaritat Catalana per la Independència i us vaig seguint per les xarxes i, òndia, me'n sento orgullós de què em vulgui, no? I això penso que és una cosa important i a tenir en compte. Jo no m'ho puc estar de llegir una frase de l'Alfons i acabo, perquè m'agrada molt l'Alfons López Tena, que diu: no us creieu el que diuen els partits polítics, ni tan sols el nostre. Valoreu únicament allò que fan. Només així sabeu si us convé realment un partit. No us deixeu enganyar. El poble és el legítim propietari de Catalunya. I els polítics són treballadors al servei del poble que, si enganyen, han de ser acomiadats. Així doncs, amb aquesta lògica, les properes eleccions són un procés de selecció de personal del poble de Catalunya, els representants que ens han de representar, oi que sí? Jo crec que ara el que hem de fer és treballar de valent i seguir, continuar sabent que tenim aquesta palanca, continuar en peus, perquè si ens agenollem la clatellada pot ser estratosfèrica, ara hem de seguir treballant. Jo us vull dir que Solidaritat Catalana per la Independència és una garantia d'independència, que és un vot útil, però a més és un vot lògic. Som vot lògic, perquè no és lògic votar un partit, si vols, la independència, que es diu Solidaritat Catalana per la Independència, és que és vot lògic. Això és de primària, penso.
Bé, doncs, jo crec que si no, si entrem un bon grapat de diputats de Solidaritat Catalana per la Independència al Parlament, i a més continuem mobilitzats, ben aviat, ben d'hora, Catalunya esdevindrà el nou estat independent d'Europa. Moltes gràcies.